El primer que es pregunta a la gent quan arriba a aquest castell és què fa aquest castell aquí baix, però és del que interessa, perquè aquí el que interessa no és l'entorn, sinó és aquesta riera d'aquí baix. Aquest pas i el camí que per ell hi passava, durant segles, durant molt de temps, va ser una comunicació molt important, potser no l'única ni la més important, però sí una comunicació molt important entre la Catalunya litoral Sitges, Vilanova, Barcelona, la Mediterrània i la Catalunya interior. El, el castell és aquí perquè la seva funció era vigilar aquest congost, aquest pas. Això es construeix al segle X com un castell de frontera. Uh -huh. Té una importància militar fins al segle XVII, pràcticament. Perden la, la seva funció militar i molts d'ells s'abandonen. Com a parròquia té molta vida parroquial fins al 36. Queda semiabandonat. És doncs això, els anys eh, 60-70, sota la direcció del, de la parròquia de Sant Pere de Riu de Villes, tota la comarca col·labora per convertir-ho en casa de colònia, es fa una gran reforma i, efectivament, passats els anys 80, com a casa de colònia es va deixar de funcionar. Després d'això, doncs una mica el que hi ha és un, un projecte de, de restauració de tot el castell i d'orientar-ho doncs, a, doncs, a doncs, activitats culturals, com concerts, exposicions, trobades familiars, alguns cursets d'escalada... I entre de tot això hi ha un projecte de restauració, eh, un pla director de restauració del castell, eh, elaborat pel Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya.